El poble de Flix es troba immers en la fase final de descontaminació del seu pantà. Després de gairebé 20 anys de polèmica, el riu quedarà completament net aquest 2021. Actualment s'està procedint a reintegrar l'aigua del recinte tancat de l'embassament altre cop cap al riu a través de bombes. Una operació que s'allargarà setmanes, però que finalitzarà a principis d'any. D'aquesta manera ja es podrà procedir a l'extracció dels murs de contenció per tornar el riu al seu aspecte original. Pel que fa al pla de restitució, aquell que hauria de permetre que les poblacions es poguessin abastir d'aigua potable en cas d'un accident químic, l'Ajuntament de Flix assegura que continuarà pressionant, malgrat que les obres ja hagin arribat a la seva fi per tal que esdevingui una realitat. Ho reivindicarem i és més, s'han fet esmenes al Congrés dels Diputats per part també dels diputats d'Esquerra i de la nostra diputada Norma Pujol als pressupostos de l'Estat perquè això pugui ser així. No s'han estimat aquestes esmenes, per tant, ja sigui a nivell estatal o a nivell de Generalitat, creiem que això és molt important. Per temes de seguretat, per temes de salut, perquè abans se lligava molt això a les obres de descontaminació del pantà i creiem que no ha d'anar vinculat a això, perquè si és així les obres ja s'acaben i per tant nosaltres des de l'Ajuntament seguirem lluitant perquè això es faci així, perquè molts pobles tenen aquests problemes i tenen uns pous que no estan en condicions i per tant volem que això s'acabi fent i s'acabi fent bé. Les competències de qui corresponguin, en els diners de la Generalitat o de l'Estat, però sí que seguirem en això. El consistori treballa ara en habilitar la zona per tal que els habitants de la població en puguin fer un ús recreatiu. Li van manifestar al conseller de Territori que seria ideal poder restituir la resclosa i així tindré, no, una unió en el riu de dalt i el riu de baix que pugui tindre usos recreatius. Se va mostrar, la veritat, molt favorable a la proposta i veurem com avancem en això, perquè l'ideal seria tindre un ús recreatiu també de la part de dalt del riu. D'altra banda, s'ha restablert la flora de l'entorn, la mateixa que abunda al marge esquerre del riu, on es troba la Reserva Natural de Cebes.